portaveu del PSC, del grup parlamentari del PSC, senyora Granados. Què tal? Molt bon dia. Hola, molt bon dia. Queden dies, pel mobile. Encara queden dies, sí. No patim abans del que pertoca. No hem de patir. En tot cas, qui pateix és ara mateix l'organització, però ja veurem què és el que passa. Vostès ara pateixen per una altra cosa, que és, per exemple, aquest plenari, que tot just comença avui, amb debat a pressupostos, això serà demà per això, i que vostès ja han plantat la bandera de guerra i no hi estan gaire d'acord. De fet, ja se'ls volien saltar. Quan el president Torra va dir que aquesta legislatura no tenia més recorregut, van dir, doncs, saltem els pressupostos i anem directament a eleccions. Bueno, és que això seria lo normal en un país normal. Aquí a Catalunya estem innovant políticament els darrers anys i no sempre en la bona direcció. Quan a tu no se t'aproven els pressupostos o ets incapaç de presentar-los, com ha passat els 2 darrers anys, lo normal és convocar eleccions, que és el que va fer Pedro Sánchez quan li van tombar els pressupostos. Però que portis els pressupostos i immediatament convoquis eleccions, el que significa és que, en tot cas, el que fas és hipotecar el govern que hagi de venir un cop la ciutadania hagi votat a les urnes. Per tant, quan no ho diem nosaltres, ho diu el president Torra, que va fer una declaració institucional, on es va passar diversos minuts carregant contra la institució del Parlament i contra el seu president, que això també és inaudit. Però, bueno, un cop dit això, diu que el govern està trencat, que la legislatura està acabada i, per tant, ell desautoritzat, també. Quin sentit té mantenir un govern en aquestes condicions? En una precampanya eterna, agònica, i aprovant uns pressupostos que, a part de presentar-los, els pressupostos han de ser bons pressupostos, però és que ni per calendari ni per contingut dels pressupostos. Els pressupostos no arreglen cap emergència social a Catalunya. Nosaltres ho hem dit, demà l'Alícia Romero, que és la nostra portaveu econòmica, defensarà la nostra esmena a la totalitat. Ho hem dit moltes vegades. El 2019, novembre del 2019, ja hi havia executats més diners que els diners que hi haurà en el pressupost del 2020. Per tant, tampoc solucionen res. I, per tant, nosaltres el que li hem dit al president Torra és que convoqui eleccions i que deixi que sigui el proper govern qui confeccioni els seus pressupostos. Vostè feia el paral·lelisme amb el cas de Pedro Sánchez l'any passat, quan es van convocar les eleccions. En tot cas, ara sí que hi ha un suport aquí a Catalunya per tirar endavant aquests pressupostos perquè els comuns s'hi posen bé i els aproven. Ara, pel que entenc, això que són els pressupostos més socials, que es recupera la inversió, vostès no s'ho creuen. No, no ens ho creiem i no s'ho creuen les entitats. Jo intento posar exemples que es puguin entendre. En el pressupost de salut hi ha molt més executat ara ja que el que està pressupostat en el pressupost del 2020. Però un tema que potser ha estat paradigmàtic, potser el més important que s'ha fet els darrers anys, perquè hem tingut un Parlament, tenim un Parlament que legisla molt poc. Vull dir, aquesta minoria en la que està el govern fa que no es facin reformes ni lleis de calat. I potser la més important que s'ha fet els darrers anys és la de la renda garantida de ciutadania, que a més hem de recordar que no ve de cap proposta de cap govern, sinó que és fruit d'una iniciativa legislativa popular que han estat les entitats socials. Bé, doncs aquesta llei ens obliga a tots a que hi hagi prou recursos als pressupostos per disminuir les desigualtats més sagnants, aquesta pobresa més severa. Bé, doncs els pressupostos del 2020 que votaran els comuns no permetrà aplicar aquesta llei. I jo vull recordar ara que no fa gaire, la setmana passada estava per aquí l'assessor de Nacions Unides, el relator de Nacions Unides, i que posava de relleu totes les assignatures pendents que tenim en atenció a la pobresa, en atenció a les desigualtats a Espanya. I hem de recordar que Catalunya és de les comunitats autònomes on més ha crescut la desigualtat, on més ha crescut la pobresa severa, i és bastant... A mi em sobta molt que els primers pressupostos d'iniciativa o dels comuns que recolzen un pressupost de l'antiga Convergència siguin uns pressupostos que no donen sortida a la principal, si vols, prioritat, que és lluitar contra la pobresa severa. Doncs la Comissió Promotora de la Renda Garantida de Ciutadania clama al Parlament i als mitjans de comunicació que aquests pressupostos no solucionaran això. Ja et parlo de pobresa, podríem entrar en altres capítols, però jo crec que aquest explica prou bé que no estem davant d'uns bons pressupostos. Per tant, nosaltres tindrem l'esmena a la totalitat i també per un altre motiu. Al final, aquest govern el que està fent és mantenir aquesta il·lusió d'aquesta república, d'aquesta autodeterminació, d'aquesta confrontació amb l'Estat. Per tant, mantenir un govern que està en minoria i que està en aquesta lògica, doncs jo crec que tampoc és el més adequat com a opció política. Per tant, així que tant
per lògica econòmica, per lògica d'atenció i de serveis públics, com per lògica política, de la deriva d'aquest govern, nosaltres creiem que no són uns pressupostos que cal recolzar i que caldria convocar eleccions. Però després de la reunió, per exemple, de la setmana passada del senyor Sánchez i el senyor Torra, cert fair play sí que s'intueix. No hauria de canviar alguna cosa? No hauria de canviar una mica el tarannà? No hauria d'anar tothom en la mateixa direcció, d'intentar relaxar la crispació? Jo crec que si algú és pare o mare de relaxar la crispació és el Partit dels Socialistes i el grup de Socialistes i Units per Avançar, que ens hem dedicat els darrers anys exclusivament a això. Mentre teníem l'escridassada per part de Ciutadans i Partit Popular per una banda i el món independentista per l'altra, fracturant la convivència a casa nostra. És cert que la setmana passada va haver un punt d'inflexió molt important. Jo crec que la visita de Pedro Sánchez al Palau de la Generalitat i la reunió amb el president Torra ha significat una oportunitat per marcar una època diferent. Però això no treu, i ara podem parlar d'aquesta agenda del retrobament, això no treu que el Partit dels Socialistes esdevingui un soci d'aquest govern al qual nosaltres plantem cara i som l'alternativa. I nosaltres, ara que estem en precampanya i que intentem traslladar a la ciutadania com veiem nosaltres la situació política a Catalunya, nosaltres estem traslladant aquesta idea de que el que s'està jugant a casa nostra, ara que a Espanya tenim el govern dialogant, que hem passat full també de governs de dretes que ni reconeixien el problema que teníem a Catalunya, aquí a Catalunya el que ens estem jugant és si continuem 4 anys més amb el processisme, o si girem full, o si passem pàgina, o si ens dediquem realment als problemes dels catalans, sense ignorar que també s'ha de parlar d'això. Però és que portem 8 anys de governs independentistes i no tenim absolutament res. Jo sempre pregunto, quan fem xerrades pel territori, algú em pot dir alguna cosa, alguna llei, alguna política, alguna inversió, alguna competència, alguna partida pressupostària que hagi vingut i que ens hagi millorat la vida amb els governs independentistes? I clar, és que és unànim la resposta. No hi ha res, no sabem res que s'hagi fet per part dels governs independentistes. Per tant, el que necessitem és passar a un altre moment, a una altra època. Llavors, què els hi pot dir als 2 milions de persones que es declaren independentistes, que no són poques? Que està molt bé que siguin independentistes. Jo en això sí que també separem. Vull dir, nosaltres no ignorem el problema que té... Perquè en aquests 8 anys que vostè deia han canviat coses, ha canviat les sensacions, ha canviat la implicació fins i tot de la ciutadania en la política del país. Del tot. No és el mateix ara que l'any 2010 o l'any 2012. Sí. Què els hi pot dir aquesta porció de la ciutadania? Jo aquesta porció de la ciutadania que creu en la Catalunya independent, que jo respecto profundament, vull dir, aquells que pensen d'aquesta manera, nosaltres no ho compartim, jo els hi pregunto en què ha millorat i en què han avançat en aquest objectiu que tenen. Si aquells que han estat al capdavant de les organitzacions polítiques els han portat a estar més a prop d'aquest objectiu que tenen. Pel que fa, i jo crec que aquí la resposta és que aquests líders els han estat mentint sistemàticament durant tots aquests anys, dient-los que estàvem a punt, que tenim pressa, que tenim les estructures d'estat, que serem capaços de saltar la paret, amb les conseqüències d'una divisió entre catalans. I en segon lloc, jo també els interpel·lo, per la part que em toca com a socialista, que per què no volen que continuem convisquent? Perquè els que pensem diferent, amb la resta de pobles d'Espanya no podem viure, perquè jo estic convençuda que estem millor junts i que si tots estem pensant en enfortir els llaços entre els diferents pobles d'Europa, per què els hem de trencar entre els diferents pobles d'Espanya? Molts independentistes són federalistes europeus, independentistes catalans. I jo els demano que el federalisme, l'essència del federalisme, és la convivència entre diferents i que aquest és el futur de Catalunya, d'Espanya, d'Europa i tant de bo també de la resta del món, perquè al final, més enllà de les diferències i les característiques que pot tenir diferents societats, la importància i la riquesa és de poder conviure. I per tant nosaltres treballem sempre amb aquesta reforma constitucional, que és cert que està lluny, nosaltres no enganyem el personal, no diem ho tenim a tocar, la situació de fragmentació política a Catalunya i a la resta d'Espanya és molt gran, però en tot cas el que toca és buscar allò que ens uneix, que és molt més que el que ens separa.
I per això jo crec que Pedro Sánchez, quan va arribar la setmana passada amb aquesta agenda del retrobament, hi havia aquests 4 punts primers on deia aquest és l'acord que tenim amb Esquerra, que ha permès a Pedro Sánchez ser president del govern d'Espanya amb l'abstenció d'Esquerra, i per tant haurem de tractar aquest problema polític, que em deia, que li diu, tindrem aquesta taula, però és que tenim 40 propostes que no s'han tractat al llarg d'aquests 8 anys de governs independentistes i de govern del Partit Popular a Espanya, i que ara aquest govern del Partit Socialista amb Unidas Podemos vol seure en una taula i començar a tractar-les. I jo crec que això és el que marca el punt d'inflexió que li comentava abans. Per tant, màximes esperances en aquesta taula de diàleg? Esperances sí. Màximes no? Expectatives de tenir fruits ràpid, no enganyem a ningú. Perquè, a veure, Pedro Sánchez va venir aquí amb la bandera de l'autogovern, que és el que nosaltres defensem també com a PSC. Autogovern. Parlem de com ens podem governar millor i amb les competències que tenim i les que puguem assumir en uns possibles canvis institucionals. L'independentisme parteix de la base de l'autodeterminació. I aquí no ens posarem d'acord, vull dir, tampoc enganyem el personal. Vull dir, les distàncies entre els posicionaments són grans. Haurem de veure, aquest cap de setmana hi havia entrevistes, hi havia enquestes als diaris, i clar, sortia que del referèndum, com a primera opció, com a resposta, era un 30%, que el que es volia aquesta negociació. Doncs fem el possible perquè en aquesta negociació puguem aproximar postures, coneixent que les postures són molt distants en aquests moments. Vostè deia, no esperem resultats a curt termini, per tant, és més que probable que en el transcurs d'aquesta mesa de negociació s'acabin celebrant les eleccions catalanes segons els tempos que tenim tots al cap, més o menys. En funció dels resultats pot acabar enterbolint el bon decurs d'aquesta taula de diàleg? Vull dir, si s'enforteix el bloc independentista, per exemple, pot acabar enterbolint aquesta mesa de negociació? Jo crec que seria un error que tant els independentistes com aquells que no ho som intentessin fer electoralisme amb una taula de negociació d'una situació catalana que ve de molt lluny i que està molt enquistada. I per tant jo crec que tots hauríem de vetllar des de la legitimitat dels posicionaments de cadascú de nosaltres per intentar arribar a acords més enllà de les aritmètiques que hi hagi. Perquè si no ens estarem enganyant. Jo ara estem assistint a una competició entre Esquerra Republicana i Junts per Catalunya al voltant dels qualificatius de l'independentisme. Si el pragmàtic és màgic, si el legitimista és més potent, els actes que estem veient d'aquesta precampanya. Bé, és la seva batalla per encapçalar aquest front independentista. A mi el que m'agradaria és que pensessin en l'interès general dels catalans, en l'interès comú, en el bé comú del conjunt de la ciutadania de Catalunya. I en aquest cas nosaltres li estem traslladant al president Torra, però també al vicepresident Aragonès, que tinguin en compte la diversitat de veus que hi ha al Parlament de Catalunya. I que, per tant, posar-se d'acord entre ells està bé, però és un monòleg. El diàleg també necessari entre catalans passa quan podem arribar a acords des de Ciutadans, que és el primer partit del Parlament, fins que hi hagi eleccions, no? Vull dir, de moment tenen 36 diputats, fins a la CUP, passant pel PP, els socialistes, els comuns, Junts i Esquerra Republicana. Així és com es practica el pluralisme i la democràcia. Ara parlava d'aritmètiques. Al Parlament, abans de la pausa, havíem deixat amb una paraula que era aritmètiques, que és aquella paraula que guanya moltíssim de valor després d'unes eleccions, perquè en base als resultats es comencen a fer sumes o restes, depèn del que pertoqui, per veure si es pot tenir més o menys força a dins de la cambra catalana. Aquests dies estem sentint molt, una altra vegada, tripartit, acords de govern. Vostès ja han descartat qualsevol opció de pactar amb un partit que defensi la ideologia independentista. Per tant, es descarta un pacte amb Esquerra Republicana. Per tant, és fer volar coloms, per exemple, que es pugui recuperar la química que s'ha tingut a Madrid, per exemple, amb Esquerra facilitant la presidència de Pedro Sánchez. Aquí això és inviable a dia d'avui. Dic a dia d'avui perquè després de les eleccions a vegades les coses canvien. Passen coses, no? El que passa és que jo crec que hem de ser clars a la ciutadania i traslladar el missatge. Si portem 8 anys de processisme, independentisme, desobediència, fractura, divisió, tot això, tots aquests conceptes, aquest camp semàntic, això que hem viscut a la ciutadania, a la societat catalana, el PSC ofereix just el contrari. Vull dir, passar pàgina de tot això, parlar de reconciliació. Nosaltres, el 2017,
que era un moment molt dur, que era un moment amb una emotivitat, no?, després de tot el que havia passat, on la gent estava molt, molt tocada, nosaltres parlàvem de reconciliació i ara tornem a parlar de reconciliació. A l'altra banda, tenim grups polítics que continuen parlant de república, de saltar-se les lleis, encara no han dit que no desobeiran. Encara no s'ha fet ni una miqueta d'autocrítica. Per tant, nosaltres, amb tot això, el que els diem a la ciutadania és que som l'alternativa en això. Per tant, no farem a un independentista president de la Generalitat, perquè seria continuar amb aquesta situació que el que fa és que no vingui res bo a Catalunya i que ens continuem dividint. Però és que a més hi ha un altre tema important a tenir en compte. Esquerra Republicana ha dit clarament que la seva opció és continuar governant amb la dreta catalana de tota la vida, de continuar governant amb Junts per Catalunya. Per tant, en aquest cas, els electors, les electores tenen clar quina és la disjuntiva. El que tenim és o continuar amb més del mateix o provar una cosa diferent. O continuar amb la confrontació amb l'Estat o obrir vies de cooperació amb l'Estat. I això és el que tenim. Per tant, tripartit, no, nosaltres no entrem en aquesta lògica. És veritat que vam tenir un tripartit a Catalunya, que es va caracteritzar per allò dels mestres, els Mossos i els metges, per una inversió pública, per posar els serveis públics i els drets de ciutadania allà on havien d'estar després de 23 anys de pujolisme, però malauradament aquí no estem ara. Tant de bo poguéssim tenir una esquerra que prioritzés els drets de tots els catalans i no la guerra de banderes, però no estem aquí. Però es pot donar la circumstància que, precisament, en funció d'aquesta aritmètica que ara dèiem, vostès tinguin poder per desmuntar el bloc sobiranista, per trencar-lo. El que ens estan dient les enquestes, i haurem de combatre aquests números i fer el possible que aquestes majories independentistes que surten en totes les enquestes no es donin. I si nosaltres arribem primer, intentar fer un govern d'àmplia base. Però, en aquests moments, qualsevol cosa que tingui a veure amb governs independentistes, al PSC no tenim res a fer. Ara estem mirant molt cap al bloc independentista, però mirem cap a l'altra banda. L'altra banda. Bé, no sé si vostès aspiren potser a fer-se en part del vot desencantat amb Ciutadans, per exemple. A veure, si l'altre dia també ho parlàvem, jo crec que la ciutadania, que va ser molta, perquè va ser 1.100.000 catalans i catalanes van optar per votar Inés Arrimadas com l'alternativa al govern independentista. I, malauradament, són vots que han anat a la paperera, perquè Inés Arrimadas no va voler ni optar a fer un debat d'investidura, encara que el tingués perdut, i va marxar al cap d'uns mesos a les Corts a Madrid, i ara està liderant el projecte de Ciutadans. Jo crec que Ciutadans ha estat incapaç de plantejar cap alternativa, d'aproximar qualsevol diàleg a qualsevol opció, i per no voler no vol ni seure en una taula on estigui el president Torra, els comuns, nosaltres i la resta de grups per intentar fer aquesta reconciliació entre catalans. Per tant, nosaltres també apel·lem a aquells que pensaven en Ciutadans com una solució, com una alternativa a l'independentisme, a que vegin en el PSC. També li haig de dir, hem vist com els electors de Ciutadans a la resta d'Espanya han abandonat aquests Ciutadans regenerador, liberal, fins i tot, que deien, un cop ha abraçat la dreta. I, per tant, també tenim ara uns Ciutadans que s'està plantejant si vol anar conjuntament amb el Partit Popular, estan en aquest debat. Jo crec que això ens clarificaria a tots els electors, perquè, evidentment, estaria tota la dreta junta i no cridaria ningú a l'engany, que votar Ciutadans en aquests moments és votar la dreta. Per tant, insisteixo, això els afavoreix a vostès per fer-se amb votants no independentistes i no de dretes? Anem posant tots els epítets, però a vostès els hi haurà un camp important de possibles votants. Sí, jo crec que tothom ha de ser conscient que aquells electors que van votar el Xavier Domènech, clar, és que en aquest país hem anat canviant els mapes... Han canviat molt els lideratges en pocs anys. I els mapes de colors, perquè Catalunya havia estat violeta, després va ser taronja, després va ser vermella i groga sempre a les demarcacions. Però tenim un espai on jo crec que dependrà molt de la pregunta que es qüestioni, la pregunta que es situï en el moment de les eleccions. I, per tant, serà
si volem continuar o si volem canviar. I si volem canviar, jo crec que Ciutadans no és l'alternativa, ho som nosaltres, és el vermell, així que esperem que sigui l'opció socialista. Molt corporativa ha vingut. Avui sí. La senyora Granados ha vingut molt corporativa. Sí que hi ha una qüestió, abans de tancar amb el temps que ens queden. Abans havíem citat el tema de la taula de diàleg, que esperem que s'engegui en breu, no sé si té alguna pista de dates aproximades. El mes de febrer, va dir, no? El mes de febrer. El mes de febrer, no sé res més. Bueno, li queden 3 setmanes, una mica menys, al mes de febrer. És complicat aquesta taula tenint presos catalans, polítics catalans a la presó? A veure, les circumstàncies de la política catalana són excepcionals i esperem que no es tornin a repetir mai més. Els errors que es van cometre a la tardor del 2017 esperem que haguem passat pàgina per sempre. Tot és molt complicat, tot és molt extraordinari i, per tant, jo crec que hem d'anar amb molta prudència, amb moltes cauteles, sense línies vermelles, intentant aproximar posicions. I, per tant, jo crec que amb aquesta lògica constructiva és com podrem guanyar el futur. I ja per acabar, senyora Granados, és inevitable atendre les notícies que ens arribaven ahir al vespre, la mort de Diana Garrigosa, la dona de l'expresident Maragall, una persona molt vinculada, òbviament, a la família socialista, que ha representat la figura de Diana Garrigosa, en aquest cas pel PSC, durant molts anys. La Diana Garrigosa ha estat coneguda per ser la companya del president Maragall, però també ha tingut aquesta militància política socialista, les seves idees i la seva activitat també. Nosaltres ahir, quan vam conèixer la notícia, hi havia molts intercanvis de missatges en els grups del PSC, la gent molt trista, molt dolguda, perquè a més ha estat molt inesperat, una persona que estava fent de cuidadora del president Maragall, que ha estat al capdavant de la Fundació i que jo crec que ens deixa a tots en un moment que ningú s'esperava. Per tant, jo des d'aquí, a tota la família, a tots els amics també, el condol. Eva Granados, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos avui a Notícies en Xarxa. Que vagi molt bé. Fins a la propera ocasió. Moltíssimes gràcies. Que vagi bé. Molt bon dia. Fem una petita pausa i de seguida tornem per abordar més qüestions a Notícies en Xarxa. Fins ara.